Molt bona nit a tothom i molt bon any nou. Bona nit, nens i nenes de Vilaseca. Tenim una molt bona notícia. Ses majestats, els Reis d'Orient, acaben d'arribar a casa nostra. Benvingudes, majestats, rei Melcior, rei Gaspar i rei Baltasar. Benvinguts a Vilaseca. Com que ja dono per suposat que tots i totes us heu portat excel·lentment bé, doncs ja no us ho pregunto. O sí, us heu portat bé? Sí! Me sembla, majestats, que no cal ni repetir-ho. S'ha sentit molt clar. Doncs, en conseqüència, el regidor de Cultura i jo mateix, en nom de tota la ciutat, els lliurem la clau, aquesta clau que veieu aquí, que obre tots els carrers, totes les places, totes les avingudes i totes les cases, perquè ses majestats d'aquí uns instants puguin entrar a portar-vos les joguines que tots els heu demanat i que us heu fet mereixedors pel vostre bon comportament. Felicitats! Cedeixo la paraula a ses majestats els reis. Molt bon vespre! Bona nit de reis!
Què? Ara. Moltes gràcies, alcalde! Bona nit, nenes i nens de Vilaseca! Ja hem arribat! I després d'un llarg viatge, venim carregats d'il·lusió. I ara, una pregunta obligada. Que us heu portat bé? Sí! Sí o no? Sí! Que sí, et diuen. Venim carregats d'il·lusions i d'amor, pau i els millors desitjos per totes les persones de bona voluntat. Ah, i sobretot dels molts regals que ens heu demanat i que rebreu aquesta nit per haver estat molt bons. Però tenim un problema. L'ombra s'ha aprofitat de tots els regals i de l'estrella no ens pot guiar perquè ja no brilla. Què podem fer? Ja ho tinc. No patiu. Si tots els nens ens ajudeu, li podrem donar la nostra màgia a l'estrella perquè pugui brillar i puguem recuperar els nostres regals. Sí? Sí! No ho sento, sí o no? Sí! Ben pensat, doncs. Així que, vinga, ajudeu-nos i cridem i aplaudim ben fort per donar-li la màgia a l'estrella.